Granollers destinarà part del pressupost a allò que decideixi la ciutadania. De cara al 2018, el consistori s'ha compromès a reservar 500.000 euros del pressupost d'inversions per destinar-los a projectes escollits mitjançant un procés de pressupostos participatius. I es marquen un repte important, i és que hi participi prop d'un 10% de l'electorat. Enguany, el debat dels pressupostos municipals es realitzarà el mes d'octubre, de tal manera que els ciutadans podran fer, fins a finals d'any, propostes diferents a les ja previstes als comptes pel 2018. Aquest mig milió que apareixerà en el pressupost de l'any 2018, com repeteixo, encara no tindrà destinació final. Aquesta destinació final, qui la decidirem? Doncs la decidirem tots els ciutadans que vulguin participar en les seves propostes, i després amb una posterior votació, la que també estaran cridats totes aquelles persones de Granollers que se sentin motivats per participar en aquest procés. Tot i que no serà fins al mes de setembre que s'explicaran detalladament els mecanismes per poder participar-hi, tant de manera presencial com telemàtica, l'equip de govern ja ha avançat que tothom qui vulgui podrà presentar propostes a títol individual. Això sí, hauran de ser projectes vinculats a les competències municipals i d'interès general. El que pretenem és que tots aquells ciutadans de Granollers que a títol individual vulguin fer alguna proposta, que s'haurà d'adequar necessàriament a les competències municipals, és a dir, no poden ser competències d'altres administracions, podran fer les seves propostes. Tampoc seran admissibles aquelles propostes que el que pretenguin és recollir subvencions per entitats determinades. Han de ser projectes de caràcter o d'interès general. Podran participar els majors de 16 anys i també els menors acompanyats dels seus pares o tutors legals. Una altra de les condicions és que cadascun dels projectes no podrà consumir més de 100.000 euros per si mateix. D'aquesta manera s'assegura una pluralitat de propostes. Seran els serveis tècnics els encarregats d'avaluar les propostes presentades i assegurar-se que compleixen els requisits. Passades les festes de Nadal, la ciutadania haurà de votar i decidir els millors projectes. Alguna modificació o que